Són les 6 de la tarda i 6 minutets i com diem tot sovint en aquesta hora, el que hem de fer és dirigir-nos als estudis de BXC Ràdio perquè allí tenim a punt de pujar a la màquina del temps que ens condueix al 2030 el nostre company Jonay González. Jonay, bona tarda, bon dijous. Bona tarda, bon dijous, Edu. Màquina del temps 2030 perquè arriba el moment dels ODS, dels objectius de desenvolupament sostenible. Agafem l'agenda de les Nacions Unides i tu diràs on ens porta avui. Doncs avui volem parlar d'educació i ho farem de la mà del Tecnoart, que es va celebrar el passat 19 de febrer i que organitza l'Escola Saavedra, també amb la col·laboració de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de la URB, amb el programa Magnet i també amb el Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona. Per conèixer més sobre el Tecnoart, hem convidat Sergi Moncusí, director de l'Escola Saavedra de Tarragona. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. I també tenim l'Olga Ricoma, presidenta de l'AFA de l'escola. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Bé, per tota aquella gent que ho desconeix, com podríem definir el Tecnoart? Doncs l'Escola Tecnoart té la voluntat d'externalitzar, no? De portar al carrer, d'obrir-nos a la ciutadania, de totes aquelles activitats que anem fent durant l'any dins a l'aula, doncs treure-les a fora, que la gent participi, que la gent ens conegui i donar a conèixer tot el que passa de portes cap endintre durant tot l'any. Doncs un dia a l'any ho traiem de portes en fora. Uh-huh. Com és? Com va ser la rebuda d'aquesta fira que es va celebrar el passat 19 de febrer? Suposo que pels més petits també i per les famílies és un pas a implicar-se a l'hora de l'educació, no? Sí, doncs de fet, tant per les famílies de l'escola com altres famílies de Tarragona, és una manera d'obrir l'escola a tothom, que la conegui, que ara que molts espais estan tancats per culpa del Covid i moltes les famílies no podem entrar a l'escola tal com ho fèiem abans, els infants ens poden ensenyar el que fan, podem parlar amb els professors, veure les instal·lacions, que està molt bé. I a més, treure pit de l'escola que tenim davant de la resta de ciutat, que és molt important. Uh-huh. Quines activitats es van poder veure en aquest dia del Tecnoart? Què van poder veure? Què van fer els més petits? Doncs agrupades en dos grans grups, no? Eren, per una banda, les activitats tecnològiques, no? Les activitats que fem en col·laboració amb l'ETSE, i d'altra banda hi havia moltes activitats d'artístiques amb les que col·laborem habitualment amb el Museu d'Art Modern. I fins i tot n'hi havia alguna, no?, que podíem interrelacionar l'art i la tecnologia. Vam fer tallers de física, no?, com una construcció d'una cúpula. No? Leonardo da Vinci va dissenyar uns sistemes per fer una cúpula només amb la fricció i amb el repartiment de forces de les fustes. Van fer tallers de robòtica amb Spikes, amb Widows, amb Vivots, van fer tallers de fotografia, vam treure les pantalles interactives que tenim a les aules perquè la gent les pogués tocar i les pogués veure. I en l'àmbit artístic, doncs, vam fer un taller d'estampació, vam mostrar totes les activitats que anem fent durant l'any en col·laboració amb el museu, no? Doncs, perquè enguany cada aula de l'escola té una tècnica artística de referència, no? I llavors, durant tot l'any van practicant i van treballant al voltant d'aquesta tècnica artística. Llavors, van fer una exposició més museística, no? De totes aquestes activitats, de pintura, d'escultura, de videoart, d'art urbà, de gravats. Al final va ser una jornada, bueno, espectacular, no? Hi va haver molt bona rebuda. De fet, vam tenir més afluència de la que ens esperàvem, no? I és una cosa que al final ens omple de satisfacció, ens omple d'orgull. Uh-huh. Suposo que com a presidenta també de l'AFA, tenir un taller, un Tecnoart, impulsa la creativitat dels més petits i, a més, involucrar-los fa també que s'apliquin més, no? I aprenguin en aquest sentit. Sí, perquè totes les activitats que fa l'escola obertes a la resta de famílies fa que la família s'impliqui amb l'escola, llavors els infants veuen que família i escola anem a una. Llavors és molt els aprenentatges, la relació és molt més fluida i trobo que és molt la comunicació entre nosaltres és molt bona i això al final qui surt beneficiat és l'infant i això es veu amb l'ambient que hi ha i en el nivell dels infants a l'hora de relacionar-se, d'aprendre, estan molt còmodes, és com una segona casa l'escola. Uh-huh. Ara faré una pregunta a trampa, qui gaudeix més, els petits o els grans? De què, de la fira o de l'escola? De la fira. Pues mira, la veritat és que és un espai... Abans teníem molt al parc per anar a les famílies a xerrar i ara doncs, aquestes oportunitats que dona l'escola per trobar-nos, que són difícils,
també fa que gaudim molt. I la veritat és que gaudim amb ells i també ens dona l'oportunitat de col·locar-los un rato, que juguin, que aprenguin, que participin i també les famílies poder tenir la nostra estona de compartir. Com s'organitzen aquestes activitats? Com plantegeu, farem aquestes activitats o unes altres? No sé si parleu també entre vosaltres o què és el que feu per organitzar-les? Vam començar amb moltes activitats, amb moltes propostes que volíem externalitzar, que volíem donar a conèixer per qüestions d'espai, per qüestions de logística i per qüestions de recursos humans no les podíem assolir totes. No? I llavors vam anar fent una tria de les més significatives o de les més diferencials que podem tenir. No? Hi havia activitats que eren, no?, que havien d'estar sí o sí. Per exemple, un taller de drons, no? Mostrar que els alumnes del Saavedra fan programació, no?, fan llenguatge computacional amb els drons, era una de les coses que volíem mostrar. Però també la part artística, no? Veure que li donem molta importància a la part artística, a la part creativa, perquè, bueno, veiem que els alumnes del 2020, no?, del 2021, que s'incorporaran al món laboral el 2040, potser un fet diferencial d'accés al mercat laboral serà ser creatiu, no? Perquè moltes de les feines que ara estan fent persones, el 2040 sí, les faran màquines i malauradament les màquines, o per sort, les màquines no tenen creativitat i aquest és el punt que nosaltres podem aportar, no? Senyor Moncusí, no sé si amb iniciatives com aquesta ja es desperten les vocacions, no?, de tots aquests infants. No sé si això ho perceben o nota el professorat. Nosaltres ho percebem bastant, però sobretot qui ho percep molt és a l'institut. No? Des que vam iniciar el Maguet fa 3 anys, el nostre institut de referència, que és el Pons d'Icart, que la gran majoria dels nostres alumnes van al Pons d'Icart, doncs ens estan dient que el nivell tecnològic dels alumnes i que el nivell d'implicació i que està pujant, que hi ha molt, sobretot amb el tema de les noies, no? Que hi ha aquesta escletxa digital entre nens i nenes, doncs que les noies principalment són les que donen molt d'impuls amb aquest tema, no? És més realista, potser, ara mateix, l'infant, senyora Ricomà, que potser ja no diu vull ser astronauta, sinó doncs, vull ser enginyer vull o ser enginyera. Sí? Correcte, diuen vull ser... A mi, aquest és el meu fill, però també allà el parc ho diuen, jo seré enginyer. I enginyer de què? Jo de mecànica, jo d'electrònica. Clar, són conceptes que jo a la seva edat, evidentment, no dominava, tot i que existissin, desconeixia, i ells ho viuen amb molta naturalitat. Llavors, ostres, fa que tinguin la ment molt oberta a ser el que vulguin ser, perquè ja li poden posar nom de tot allò. I la veritat és que sí, que sí, que ens passaran la mà per la cara, aquests enanos. Si no m'equivoco, ha sigut la segona ocasió, no?, que s'ha celebrat aquesta fira. La primera va ser el 2019. El 2019, sí, correcte. La primera va ser el 2019, va ser en un format una mica més reduït, no? Era el primer intent que feia i volíem que sortís bé. Llavors, vam intentar que fossin poques les activitats que proposàvem. La idea va ser repetir-ho el 2020. Teníem planificada la fira... En aquell moment era fira tecnològica, no tenia nom propi, diguéssim. La teníem planificada pel primer dissabte després de que ens tanquessin, no? Després de que hi hagués aquell confinament tan estricte que hi va haver al març del 2020, doncs nosaltres teníem planificada la fira per aquell cap de setmana, no? Llavors, la vam haver d'anul·lar, ja no la vam poder celebrar. L'any passat, amb el tema del repunt de casos de Covid i això, no ens vam veure amb cor de proposar una activitat així que aplegués tanta gent en tan poc espai i tan poc temps. I hi ha un guany que després de Nadal ja vam veure que la incidència del Covid anava a la baixa, doncs va dir que aquesta és la nostra, no? I aquesta vegada ho farem i ho farem ben fet. No? Mm. Ho farem molt millor que la vam fer el 2019, que va ser una edició que ens va anar superbé, que vam estar supercontents de com ens havia anat, però enguany volíem donar un salt qualitatiu important. Mm-hmm. Sempre ha estat la voluntat de tornar-la a fer, no? Sí, sí, i evidentment l'any que ve la tornarem a fer. Mm-hmm. No sé si en aquests gairebé 3 anys que han passat des de la primera edició a la segona, també us ha servit per agafar embranzida, per replantejar algunes coses del format i agafar-lo amb un altre aire. Bueno, una cosa que s'ha hagut de replantejar és l'espai,
que no es podria fer dintre, s'havia de fer tot fora, que per sort el temps va respectar, perquè a la una en punt, que era l'hora que acabava, va començar a ploure, així que va ser clavat. I a part d'això, el fet de fer-ho fora fa que tinguis molt més espai i puguis fer moltes més activitats. Tot, com diu el Sergi, el tema dels drons era perillós fer-ho dintre, em penso. Bueno, i hem d'agrair a l'Ajuntament, no?, que aquesta voluntat de col·laboració que tenen amb el nostre projecte i amb les nostres iniciatives, no?, que vam poder tallar la circulació de la Via Imperi i guanyar tot aquest espai de la coca central de la Via Imperi per fer-hi activitats, que tot i no poder-ho fer dins de l'escola, que és un espai que nosaltres volem que les famílies coneguin, no?, doncs, malauradament no vam poder entrar dins de l'edifici, però sí que aquesta externalització de fer-ho al carrer, de fer-ho tan visible, no?, ens va ajudar, i crec que aquest ha sigut un canvi substancial d'enguany respecte a la primera edició del 2019, que penso que es quedarà, que ha vingut per quedar-se. Uh-huh. Si no m'equivoco, també esteu a punt de tirar endavant un taller de ràdio, pot ser? El taller de ràdio ja el tenim, ja el tenim instaurat, no? Però no ben bé com un taller de ràdio en si, sinó forma part del treball de l'expressió oral, no?, que tenim una assessora de teatre que ve contactada per l'Ajuntament, però ve un cop a la setmana a l'escola. Llavors fem molt taller d'expressió oral i dins d'aquest taller d'expressió oral un apartat és el taller de ràdio, no? I són activitats que es van repetint al llarg de l'any, i era una de les que volíem externalitzar i que tingués un pes específic a la Fira Tecnoart. Uh-huh. Suposo que també és un altre taller per impulsar, no?, per veure que els nens realment s'impliquen en altres oficis, en el nostre cas en el de periodista, no? Sí, la veritat és que l'experiència va ser molt bona perquè el format era un format professional, amb la seva taula de so, les seves entrevistes molt ben preparades, format amb algun apartat més de divulgació, amb unes explicacions, vull dir que ja li van donar un caire molt professional, i la veritat és que ja van sortir alguns talents, jo crec, d'alumnes que tenim amb... Sí o què? És a dir, ens hem de preocupar, hem de començar a patir ara per si sereu aquí més. La canalla no, com agafa sereu, les regnes dels micròfons. No, no, és, som la cantera, no? Som la masia dels periodistes de la ciutat. De fet, teníem un taller de ràdio fixa, no?, a l'entrada de la fira, just la primera activitat que les famílies es trobaven quan entraven al Tecnoart era el taller de ràdio, però també teníem una unitat mòbil que s'anava movent per tot l'espai, no?, i anava fent entrevistes a les famílies, als nens, a les autoritats que van venir, que donem les gràcies a totes les autoritats que ens van visitar, no?, que, bueno, el senyor alcalde, el senyor conseller d'Educació, la consellera de Parcs i Jardins, la directora de l'IMET, ja no sé si em deixaria algú, però vam tenir, des de la Fundació Bofill també va venir una representació, doncs ja teníem un munt d'entrevistes, no?, tot un munt de preguntes i una per fer amb aquestes autoritats, que podia ser que vinguessin o podia ser que no, doncs ja ho teníem tot planificat. Va ser un taller de ràdio que va sortir molt bé. Uh-huh. Bueno, doncs, ja. Algun dia que ens visitin, no? Tots aquests alumnes, home, que passin. Vaja, no ho sé. Recollim el guant, que recollim el guant i vindrem. Si ens convideu, vindrem. A mi m'agrada molt quan hi ha això, aquest dinamisme a l'estudi, quan hi passa tanta canalla. I, a més, moltes vegades també, de manera inesperada, poden deixar anar algun titular amb aquest. Vull dir que endavant, Vull dir, el dia que vulguin passar per aquí, jo anar, i ara després de l'entrevista quadreu agenda. Sí, sí. Ho penso fer, no? A més, ara trencaré aquí una bata, però jo, per exemple, sí que me'n recordo que a l'escola vaig fer taller de ràdio, i al final és el que, no?, jo crec que és el que es busca, que aquest pas endavant en aquestes feines, i també moltes vegades que ens cohibim, no?, diria. Ens cohibim a l'hora de què? És una forma de no cohibir-se, vull dir, d'actuar en públic moltes vegades. I tant, és l'excusa perfecta, és un taller fantàstic per això, per obrir-se, per aprendre a parlar. A més, tenim la sort de que l'Escola Saavedra és una escola multilingüe, tenim alumnes d'arreu del món amb moltíssima varietat de llengües maternes, i també allí ho vam veure, no?, es van entrevistar moltes famílies, i va ser bonic perquè cadascú també en la seva llengua es pot expressar a nivell oral, i de fet és que és una... La ràdio és l'excusa perfecta per treballar un munt de coses. Va ser molt bonic, sí. Uh-huh. Ja per anar tancant, què podem esperar l'any 2023? No sé si heu començat a treballar o encara no. De moment no. De moment estem recollint, no? De moment estem recollint i endreçant una mica a l'escola, perquè la vam posar de potes en l'aire, no? Però aviat ens posarem en marxa de cara a l'edició 2023,
que espero que sigui una mica millor de la que ha sigut enguany. Home, doncs confiem, que de mica en mica puguem superar tot això de la crisi sanitària, que de moment encara ens farà una mica en peus de plom, però que esperem ara ben aviat poder ja deixar-la enrere. Estan bé al centre, malgrat tot. Aquesta setmana, per exemple, han canviat algunes de les mesures de contenció de la pandèmia. Ara ja no cal fer quarantenes, hi ha més de 5 positius a l'aula, ja no cal fer el test. Les farmàcies també han quedat una miqueta més descongestionades després que hi anessin molts escolars, com ho estan vivint vostès ja aquesta sortida de la sisena onada? Nosaltres ara molt més tranquils. No? Abans el 20% del temps estàvem dedicant-lo a gestionar Covid, a gestionar positius i trucant a famílies perquè, escolta, mira que som 5 positius a la classe i demà ja no has de venir. Ja, però és que... No, és que... Bueno, demà no has de venir, però és que ara l'has de venir a buscar tan aviat com puguis, no? És una de les feines que ara ja no cal que fem, que ho agraïm moltíssim. Agraïm moltíssim que ens hagin tret aquest pes de sobre i espero ben aviat tornar a la normalitat, no? I poder tornar a barrejar-nos tots al pati, a deixar la mascareta a casa, no? Perquè el contacte visual de l'alumne i el mestre, no? amb la mascareta ens perdem molta informació i és una cosa que ens agradaria ja, no? que formés part del passat. I a veure si més aviat que tard podem tornar al que en diuen l'antiga normalitat, no? Oh, sí, això encara no ho havíem dit, això de l'antiga normalitat. Sí, és igual, el que cadascú entengui el que vulgui per normalitat, sí. Però estar una mica més tranquil, sí, estaria molt bé. Sergi Moncusí, director de l'Escola Saber de Tarragona, i Olga Riucumà, presidenta de l'AFA del centre, agraïts que avui ens hagin acompanyat en directe al carrer Major de les Ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. Moltes gràcies. Gràcies, bona tarda. Que vagi molt bé, bona tarda.